Hola a tots, estem en la setmana del 18 de maig i us vaig a plantejar el joc cooperatiu, per a fer en família. El joc consisteix en un material tan típic com una corda. Si no en tenim, no passa res, agarrarem i podem juntar els cinturons dels batins o dels albornosos i ja tenim una corda llarga. El joc consisteix, o el repte, en què hem d'anar incorporant-nos els membres de la família fins que votem un número de repeticions màximes que aconseguim, fins que votem tots junts. Vinga, vaig a començar. Jo, per exemple, podria començar l'alumne, la faig un poc més curta, enrotllant-me en la mà i comence. Per exemple, 10. Quan més fem, més activitat física fem, d'acord? Vinga, anem allà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Com vegeu, podríem variar. A la pata coixa en una cama, a la pata coixa en l'altra cama. Vinga, ara el següent membre de la família. Vinga, Maria. Anem allà. L'acoplem. I anem a intentar fer-ne 10 també. Preparar? 1, 2 i 3. 1. No passa res, no mossis. Intentem-ho. A la primera no pot eixir tot. 1, 2 i 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Podríem continuar fins al màxim número que puguem fer. Quan més ne fem, més activem el cos. Així estem treballant la resistència i els bots i també la coordinació del cos a l'hora de botar i l'equilibri en moviment. Ferran, següent membre. Anem a provar ahir. Anem aixina i anem a intentar també. Preparats? 1, 2 i 3. 1. No passa res, a la primera no mossis. 1, 2 i 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé! Ja vos dic, continuaríem, intentaríem més. Guillem? Anem allà. Va, Guillem. Vinga. Anem allà a provar. Preparats. Listos? Ja. Ui! A la primera no mos veig mai. Guillem la corda, 1, 2 i 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ui! M'ha soltat. Però bueno, n'han aconseguit 5. Aniríem practicant i practicant fins a veure qui arriba al número més alt. D'acord? Però bueno, ja ho vegeu, en família també s'hi pot fer activitat física i passar-ho superbé. D'acord? Adéu! Fins al pròxim repte. Adéu!